certificat de turisme de Menorca. Paradís estacional, si regenera més igual, la postal és el que importa. La humitat ofegada, el sistema neuronal, de qui pensi que és normal, tot això que comentem. I després tots es consolen i es miren i riuen i s'ho passen prou bé. Juliol s'allarga. Thank you.